Des d'un punt de vista de comerç tradicional, Moore Street és un dels carrers més autèntics de Dublín. I és que malgrat que avui en dia el més normal és vendre des d'una botiga o per internet, en aquesta via hi ha parades a l'aire lliure que venen principalment fruita i verdura, tot i que n'hi ha una de peix i dues o tres de flors. En aquest darrer cas, a tocar de la confluència amb Henry Street. Fins fa 5 anys, les parades havien estat una qüestió familiar que passava de generació en generació. En alguns casos, en famílies amb més de 150 anys de llicència per una mateixa parada. Una pràctica que va eliminar-se l'any 2018 quan la Unió Europea va determinar que, en cas de mort del tenidor, s'havia de convocar un concurs públic per a readjudicar la llicència. Tanmateix, la feina feixuga que suposa mantenir una parada, tant per horaris com per aguantar les inclemències del temps, fa que tampoc no hi hagi gaire interès per a fer-se amb una llicència, i és que ni els fills volen continuar amb la tradició familiar. D'altra banda, malgrat l'ampli ventall de coloraines que irradien les fruites i les flors, el carrer ja fa molts anys que es degrada de mala manera, una situació que va començar a principi dels anys 80 amb la construcció del Lilac Center a la façana oest, un centre comercial fet de formigó gris i fred que no encaixa gens bé amb els edificis de maó vermell de l'altra vorera. De fet, a l'altra vorera, alguns edificis tenen el seu encant arquitectònic, però els comerços que els ocupen no tenen res a veure amb el Moore Street d'antany. En aquest sentit, els negocis més habituals són botigues de reparació de telèfons mòbils, d'extensions de cabell, cases d'apostes, supermercats o restaurants ètnics de qualitat discutible, tot i que n'hi ha alguns que tenen cua. Com a representant del Dublín més tradicional, només hi resta la carnisseria Buckley, amb els seus dependents abillats de blanc impolut i amb davantal negre, que aguanta prou bé gràcies a una clientela molt fidel. Tanta degradació és el resultat de no haver fet cap actuació rellevant durant molts anys, a excepció de reparacions urgents, a l'espera que es desencalli la disputa entre promotors immobiliaris i romàntics de conservar el patrimoni històric, sorgida del projecte de construcció d'un centre comercial de dimensions faraòniques que abastaria fins a l'antic cinema Carlton i el solar adjacent, amb dos situats a O'Connell Street, i que faria desaparèixer els carrerons de la zona, així com els edificis de la façana est de Moore Street, llevat dels quatre que van del número 14 al 17, que són patrimoni nacional en haver estat el lloc de la darrera reunió dels rebels durant els fets de Pasqua del 1916 i on van decidir de deposar les armes.